Benvingudes i benvinguts al càstig per escollir el millor alvocat. Volem descobrir quin és l'alvocat més bo, saludable i sostenible. Que facin un pas enrere els alvocats conreats amb pesticides i herbicides. Un pas enrere els alvocats que venen de molt lluny. Mèxic, Perú... Un pas enrere els alvocats de monocultius que gasten grans quantitats d'aigua. Un pas enrere els alvocats de grans empreses exportadores. Que faci un pas endavant l'alvocat de proximitat, que cuida la terra i no necessita grans quantitats d'aigua. Un moment. Alvocat del Bayaner, tu d'on vens? De Perú. I qui és el teu propietari? Grans empreses del negoci de l'Urbet. I com has vingut? Amb vaixell... I com has estat conreat? Amb monocultius destrossant el medi ambient. Em sembla que ja ho tenim tot clar. Moltes gràcies per haver participat. Soc Alfons Domínguez, soci fundador de la cooperativa de la Vall de la Casella i esteu precisament a la primera finca que vam ficar en marxa en agricultura ecològica fa més de 25 anys, a Alzira, a la zona de la Ribera, a València. Pues yo soy Santiago, soy miembro de la cooperativa La Vall de la Casella y en esta finca tengo varios cultivos. Yo tengo fuerte para que polinice en el hash. Pues, per exemple, el hash és mascle per el matí i per la vespre femella, i el fuerte és al revés. Entonces, per això es poden polinitzar. I sóc el primer que, si no coneguera el cultiu, em preocuparia. I diria, no n'hi ha que comprar alvocat, per molt que tinga determinats nutrients que són indispensables o són molt bons per a la salut. No? Però la seva forma de produir o de transportar i distribuir no és adequada. Però en aquest cas no. Bueno, este cultiu, com sabeu, té problemàtiques per la conducció, perquè si vols que produïsca molt i tindre una producció molt abundant necessita molta aigua, perquè la fulla és molt ampla, evapora molt, però nosaltres el que fem és restringir el mateix que estem utilitzant per al taronger, que és també un cultiu subtropical i que té una necessitat d'aigua mitja, no excessivament alta. Fer-me tu respecte als abocats. Jo els abocats ja estic plantat fa 10 anys i mai en la vida he tingut cap problema ningú abocat de regar-lo com els tarongers. Esta finca té més tarongers que abocats. I jo els abocats els regué pel que els tarongers. Me preguntaren, vingueren uns belgues que ara mos compren i tenien dubtes dient no, és que se gasta molt de recurso hídric en els abocats. Això és totalment fals.
Jo gasto el mateix en els abocats que en el taronxer, però tens que veure el piso com està. Ese piso conserva la humetat. Y a lo mejor regalen un poco menos de lo que pensen, de lo que fan puestos que tienen un piso que está completamente, no tiene ningún tipo de fulla, ningún tipo de brosa, regalen menos, aguanta más la humedad y el abocat necesita menos agua. El abocat és un arbre que s'adapta a aquest terreny perfectament. Jo estic plantats de 7 anys, no m'ha gelat en la vida, sempre m'ha fet bona producció, m'ha gastat els mateixos recursos hídrics que m'ha gastat el taronxer. I conviu perfectament en els taronxers. El que sí que potser pot ser que sigui una barbaritat és fer un monocultiu extensiu i molt gran d'abocat. Jo crec que tots els monocultius són un error del llaurador. Si regarem a manta com regàvem abans, no es perd l'aigua, sempre acaba en l'aqüífer i l'extracció que fa el cultiu és el justet perquè estiga viu i puga donar producció. No estem fent excés d'ells. No estem en una plantació on podria ser Andalusia, que tenen extensions enormes, on l'aigua tenen que portar-la de fora. No, en aquesta situació no estem nosaltres. Tenim també un cultiu divers que se barreja, no estem tampoc en extensions de monocultiu, això és important. Crec que estem en aquesta mateixa línia i filosofia de que el recurs és importantíssim, no només l'aigua, també els altres recursos, i que la distància de distribució és mínima. Estem parlant de 200-300 quilòmetres fins a arribar a Barcelona i en un preu bastant acceptable, no com els que ens venen de fora, tant al productor com per al consumidor, perquè tampoc és qüestió de ficar-lo molt barat i que no tinga el cost de cultiu suficientment cobert. I per a que sigui només per a proximitat entenent el que vos dic, que l'espai més proper nostre són els territoris que esteu al costat, com Catalunya, pot ser Aragó o Navarra. La veritat és que sí, hem tingut en compte aquest tipus d'aspectes més ambientalment sostenibles. Jo faig control biològic. Entonces, què faig en el control biològic? Quan ves jo que m'estan guanyant els enemics, no m'agrada el dany col·lateral que fan els americans, que tires i ho mates tot. Cal que sigui ecològic, que jo ho respecte molt. Jo el que faig és que reforço les meves tropes. I entonces el que faig, enguany he tirat amb lloseidos, n'he tirat fitoseidos, n'he tirat crisopes, que són marietes, tirat crisopes, que són estos que siguen una ala delta, que és un predador magnífic i molt bo per la naturalesa, tirat alguna marieta, criptolemus, i el que faig és reforçar. Una altra cosa que se veu clarament és que nosaltres, com és un cultiu minoritari i estem tenint el cultiu junt a altres espècies diferents, la incidència de plagues és mínima. Així no estem fent cap tractament de moment fitosanitari i esperem, creuem els dits, que això dure. Hem fet proves en este camp i en un horraere que n'hi ha químic i de cada 72 per un mazacote de terreno, insectes que es comptaven així, allí es comptaven 6. La proporció és de 6 a 72. Doncs aquests 72 són els que te salven i els que polinitzen els taronxers i fan que n'hi hagi fruta. Que ningú pensi ni siga tan ingenuo que el dia que s'acaben els insectes o les abelles se polinitzaran els arbres soles. Ese dia estarem perduts completament. Una cosa que fem molt en la Vall de la Casella és no només produir en ecològic, sinó produir d'una manera que siga bona pel medi ambient, perquè jo crec que això torna a repercutir en el consumidor. Perquè si tu tens un medi ambient saludable, també te repercutís a tu. Estem fent projectes en Global Nature i ara estem fent enguany cultiu d'abejas solitàries. A veure la merma que n'hi ha d'abelles solitàries, que és una gran desconeguda per al resto de la gent se pensa que les abelles només estan en colmenes. N'hi ha que adaptar-se. Nosaltres estem fent l'adaptació en tot el que estem fent de tècniques, però també els cultius van a tindre que adaptar-se. Aleshores, no és una mala opció, sempre i quan tingués clar que tu pots conduir de forma sostenible el cultiu. Saludable sabem que és perquè és ecològic, però sostenible deu de ser també, en l'ús de recursos i també en la seva forma de venda. Crec que les dues coses deuen ser sostenibles. Nosaltres som una cooperativa que és conscient, no és ecològica només. Pensem que el treballador és un treballador que té que tindre les mateixes condicions que té un treballador digne, no com estan fent en el camp alguns, que n'hi ha alguns també que es diuen ecològics, que paguen a tant per que això és injust. Nosaltres paguem el mateix jornal, cuiguen el que cuiguen. Si n'hi ha un manta ja li diguem que és un manta, però el normal és que la gent vagi i condisca, però aquesta gent no té per què pagar que vagis a un camp que estiga molt carregat o no estiga carregat. I fent la mateixa feina i aquest dia guanya un jornal de misèria.
Entonces, nosaltres som conscienciats en això, estem conscienciats, entonces respetem els jornals dels treballadors, de la gent de l'almacén, ho respetem, ens falla el transport perquè el transport no tenim prou capital encara per comprar un camionet, si no ficaríem un camionet i també ho portaríem en aquesta dignitat que se deu tindre. I és una cooperativa que el que pretén és un bé social, que té algunes coses estipulades que quan se compliguem tancarem. Una és que siga tot el món ecològic i tot el món pugui viure del camp en un salari digne. I aquest dia tanquem, i aquest dia ja ho deixem, me jubile. Tota pressa. I la gent continua comprant i pensant altres coses. No, sí, jo soc conscient que n'hi ha que ser ecològic, però jo me'n vaig a comprar en una fruteria normal productes químics. Si tu és conscient, aplica la teua consciència.